Aquesta pandèmia ens ha canviat a tothom, ha canviat la societat. Nosaltres hem hagut d'intentar mantenir el ritme de la nostra activitat perquè estem gestionant un sistema operacional. Hem d'estar presents a tots els centres de control, hem de continuar fabricant satèl·lits, hem de llançar satèl·lits... O sigui que pràcticament no hem pogut treballar des de casa. Però els, la societat ha canviat i a la importància també de la nostra activitat a nivell del posicionament i la taxació temporal, estem reflexionant com hem d'evolucionar els nostres serveis en el futur per donar millor servei a aquesta evolució de la societat. L'ILEO és sobretot una aventura humana, és, és un projecte en el qual contribueix eh, tota Europa, és un projecte de construcció europea eh, en el qual hem hagut de posar d'acord 27 països hem estat treballant durant 20 anys i finalment tenim un sistema que és el millor del món. Per tant, és un èxit per tots nosaltres, tant a nivell industrial com institucional, però també acadèmic, i n'hem d'estar molt orgullosos. Galileo el tenim tots a la butxaca. El tenim tots en el nostre telèfon, el tenim tots en el nostre vehicle, en el navegador del vehicle, el tenim en les xarxes d'autobusos, en els trens, en els avions, el tenim sincronitzant les xarxes de telecomunicació i per tant el, el Galileo i la navegació per satèries en general eh, està 100% present en la nostra economia i la nostra eh, vida quotidiana. La informació principal de Galileo és eh, la ubicació, determinar la teva posició amb una molt bona precisió. Estem pensant que podem determinar la posició amb una precisió millor d'un metre utilitzant satèl·lits que estan a 23.000 quilòmetres d'alçada. I per tant això és una, una, tecnològicament i tècnicament és un gran èxit. Perquè la ubicació amb alta precisió és molt important per un gran número d'aplicacions. Per la logística, per al transport i també, com dèiem abans, Galileo eh, determina un temps universal amb una precisió molt elevada que s'utilitza per a la sincronització de totes les xarxes de telecomunicacions i les xarxes de subministrament d'energia. La primera generació de Galileo ja operacional des de l'any 2016 i aquest any acabarem de completar la constel·lació. Estem tenint 28 satèl·lits, n'hem de tenir 30, i els, els satèl·lits 29 i 30 els llançarem el 5 d'abril d'aquest any. La segona generació de Galileo portarà nous serveis, senyals més potents que podran entrar dintre els edificis per donar posicionament eh, eh, amb suport a moltes activitats logístiques i, eh, per tant, serà un sistema que mantindrà Europa al capdavant dels sistemes de navegació a tot el món. La segona generació és fonamental per a la conducció autònoma, per als cotxes que s'estan desenvolupant. Tenim projectes molt avançats amb els primers fabricants de vehicles a Europa i la segona generació donarà el nivell d'integritat necessari per poder conduir un vehicle sense conductor. Galileo eh, incorpora dintre de tots els seus satèl·lits una, eh, uns equipaments per a la detecció i el salvament de les persones amb dificultat. És l'únic sistema al món que proporciona això i pot detectar instantàniament eh, una persona arreu del món que tingui dificultats. Sabem on està i podem anar a rescatar aquella persona. Hem firmat un acord amb la NASA l'Agència Espacial Europea amb la NASA, un acord de molt llarg termini per poder desenvolupar conjuntament la, eh, les, les missions espacials que portaran endavant Europa amb els Estats Units per instal·lar-nos eh, en, en, en la Lluna i poder anar des d'allà a planetes més llunyans. Eh, sobretot a Mars, que és un planeta que té molt de potencial, i per què no, anar a explorar altres confins de l'univers. La xarxa acadèmica ha jugat un paper fonamental per al desenvolupament del sistema. Des de València i el, el Politécnic de València, i en col·laboració amb el Consorci Espacial Valencià, hem pogut eh, eh, desenvolupar eh, solucions tècniques molt importants i resoldre problemes tecnològics que estaven eh, causant problemes en el sistema. I des d'aquí, des de València, s'han trobat solucions, inclús haig de eh, sotalinear durant tot el període de la pandèmia, València amb el seu centre tecnològic ha estat molt actiu i ens ha eh, suportat moltíssim per al desenvolupament del sistema. El binomi entre l'Agència Espacial Europea i el Consorci Espacial Valencià és un binomi d'èxit, perquè hem aconseguit en els últims 10 anys eh, posar sobre la taula solucions tècniques que han permet als sistemes de telecomunicació i de navegació europeus de desenvolupar-se i ser l'èxit que són avui en dia. Hem de desenvolupar la relació entre l'Agència Espacial Europea i el Consorci Espacial Valencià perquè els sistemes futurs són tecnològicament molt més complicats, molt més ambiciosos, i en aquí a València tenim un centre d'excel·lència, únic a Europa i segurament a tot el món, que ens dona els mitjans tècnics per poder somiar amb aquests objectius tècnics. L'espai eh, jugarà cada vegada més un paper molt important per eh, recolzar el desenvolupament de la societat i inclús més enllà eh, ajudar al desenvolupament de la humanitat, perquè des de l'espai estem també explorant l'univers i estem veient des de l'espai l'evolució del nostre planeta i com la raça humana també es podria implantar eh, en el futur amb altres planetes i anar més enllà. També entendre que l'origen de l'univers i per tant l'evolució a llarg termini del nostre planeta Terra. Per tant l'espai és fonamental i des d'Espanya tenim moltíssimes competències acadèmiques, tècniques, tecnològiques i hem d'augmentar el nivell d'inversió a nivell de les universitats, els consorcis entre la universitat i la indústria, per poder recolzar aquesta política especial que cada vegada serà més important a Europa i a tot el món. A Espanya hauria d'augmentar el nivell d'inversió en recerca i desenvolupament, perquè tenim una gran capacitat acadèmica i tecnològica, tècnica i tecnològica i, i per tant un gran potencial. El que hem de fer és invertir més perquè els beneficis tant per a la societat com econòmics són molt importants i per tant aquesta inversió està perfectament justificada. I i i, i repeteixo, la capacitat intel·lectual i acadèmica espanyola està reconeguda a nivell mundial. Jo volia ser veterinari, perquè m'agraden molt els animals, no? Però eh, tinc un germà bessó, i ell va ser enginyer industrial, i jo vaig decidir ser enginyer de telecomunicacions. I teníem un, un, un ideal, que era de fer coses junts. Ell a la indústria, i jo més a la recerca. I en aquell moment vam decidir eh, anar a ell a industrials i jo a telecomunicació. Les persones, els referents per mi en l'àmbit familiar, han sigut primer els meus pares. Són ells els que... Eh, nosaltres som una família modesta i ells van entendre eh, molt ràpidament que el fonamental era tenir una bona formació. I amb això després tires endavant a la vida. He tingut dos mentors molt importants en la meva vida professional, una a la part acadèmica, a la universitat, i una en la vida professional a la indústria. El moment potser més emocionant va ser el primer llançament de satèl·lit experimental de Galileo, que el van fer el 28 de desembre de l'any 2005, des de, des de l'estepa de Kazakhstan, eh, tres dies després de Nadal, tot ple de neu, va ser un moment molt maco, molt especial. Va ser pràcticament el naixement del sistema Galileu. S'ha de, de treballar molt, s'ha d'estudiar molt fort, s'ha de treballar molt i s'ha de tenir molta passió pel que fas. I treballeu amb equip, perquè les coses grans no les aconsegueixes sols, les aconsegueixes posant gent junta i tenint molta empatia amb les altres persones, intentar comprendre, treballar junts i construir coses grans.